La confiança per mi és una part fonamental que tenim amb les altres persones. Si hi ha una confiança, doncs, es dona doncs, una seguretat amb aquella persona i tenim molt clar el tractament, milloren molt els símptomes i, evidentment, els resultats que tenim. No? Jo he tingut molta confiança, he tingut un bon tractament, estic encara amb tractament, sempre han estat en el moment que jo l'he demanat qualsevol consulta, la manera que m'han explicat les coses, el tractament, molt concís i molt concret, i sempre escoltant-me, perquè és molt important escoltar el malalt, però no és només escoltar-lo, sinó entendre'l i saber que el que en aquell moment està sentint el malalt. Psicològicament aquesta malaltia també és important. Llavors jo crec que el metge o el personal sanitari té que tindre una manera d'empatia amb tu per veure el moment en què estàs passant. No? Jo crec que és important parlar molt amb ells i que te transmeten la confiança. Molt bé. Fins ara. Fins ara.